Bon dia a tothom. Hem esperat els 5 minutets de rigor. Jo penso que podem començar, que si no ens menjarem el temps de l'hora per debatre el tema del combat de blocs, i el temps a la catosfera va molt buscat. Jo sóc Víctor Pàmies, sóc lingüista, paramiòleg i multibloguer d'aquí de la comarca, sóc de Vallromanes. Entre d'altres tinc el blog Raons que rimen, el refranyer català-castellà, el refranyer temàtic, una biblioteca paramiològica, un diccionari, bé, tinc diverses obres. De fet, avui estem ja a l'últim dia de la catosfera, el temps ens ha acompanyat molt, el contrast de temps, perquè ha sigut un entorn molt agradable, tant a nivell de temps meteorològic com el temps físic, no?, que hem pogut gaudir. I hem estat en un marc incomparable. Quan parlo de marc em refereixo tant al marc físic com al Marc Vidal, que ha sigut el gran emprenedor d'aquestes jornades. Donem inici al combat per discutir la denominació i la grafia del terme del que tots nosaltres anem fent, aquestes pàgines personals amb apunts cronològics i un format senzill i autoconfigurable, que de fet han estat les estrelles del web 2.0, que n'hem sentit a parlar tant aquests dies, i un dels factors que ha permès tant la socialització de mitjans com de continguts. Aquelles són les pàgines web que tots coneixem com a blogs. Aquí ara de moment no entro si l'hem de fer acabar amb C o l'hem de fer acabar amb G, que això ja ho parlarem ara. M'ha sorprès molt gratament l'expectació que ha generat aquest combat, perquè de fet comença a haver-hi molta bibliografia i molta blogografia per parlar d'un terme que dius, de fet és només una paraula que tampoc no hauria de tenir tanta transcendència, però n'hem parlat i jo penso que és molt bo que en parlem i que en discutim. Hi ha gent que diu que és perdre el temps, que som pocs i que estem barallats. Jo penso que quan les discussions poden ser acalorades però són respectuoses, sempre en podem treure un ensenyament i un bon profit. El que està clar és que la llengua s'ha d'actualitzar i hem de donar resposta a la innovació terminològica que ens arriba en tots els àmbits de coneixement. En l'àmbit de la informàtica està clar que el capdavanter és l'anglès i les altres llengües ens hem d'anar adaptant i hem d'anar assimilant tot un seguit de nous termes que acompanyen el desenvolupament d'aquesta matèria o de moltes altres determinades. I el que inicialment ens arriba com a manlleus o com a calcs sense adaptar, hem d'aconseguir que acabin formant part del nostre cabal terminològic amb les adaptacions i els recursos propis que tingui cada llengua. Aquesta, sense anar més lluny, és la tasca que té encomanada el TENCAT, que és el Centre Normalitzador Consorciat entre la Generalitat de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans i el Consorci per la Normalització Lingüística. I ja se sap que quan hem de prendre decisions, i sobretot en qüestions de llengua, no ho fem sempre al gust de tothom, i el que a uns plau segur que a uns altres desagrada. I bé, la llengua tampoc és un resultat matemàtic ni és una ciència exacta, perquè el giny de la llengua ens permet trobar moltes i molt diverses solucions a una mateixa necessitat comunicativa, perquè en el fons la llengua té un component convencional molt elevat. És el que ens permet inventar noves paraules, noves expressions, o fer frases que abans ningú ha dit. Per això, com que no és una ciència exacta, pot haver-hi debat. Quan es pren una decisió, no agrada a tothom i hi ha un debat obert. Avui ens asseiem aquí per confrontar d'una manera incruenta, això ja ho deixo dit d'entrada, no hem avisat Mossos ni res, perquè esperem que sigui un combat educat i tranquil, dintre que pugui ser abrandat, que no perdem la compostura, de dos termes per definir una mateixa cosa. Són dues variants homòfones per definir els blogs, les pàgines aquestes que obrim a internet. I bé, tenia feta tota una exposició parlant una mica de la història d'on prové el terme, però com que sé que els ponents també hi entraran en detall, prefereixo no menjar-me el temps que tenen ells per exposar-ho, i jo ja passo directament a presentar-vos els dos ponents que tenim aquí amb nosaltres. Per una banda tenim a la Dolors Montes, que està a la meva dreta, és llicenciada en Filologia Catalana i en Filologia Alemanya per la Universitat de Barcelona, treballa com a terminòloga al Centre de Terminologia TENCAT des de fa gairebé 15 anys, ha treballat a l'àrea d'assessorament del centre i actualment exerceix de secretària del Consell Supervisor, que és l'òrgan que s'encarrega de la fixació de la terminologia en llengua catalana, constituït per membres de l'Institut d'Estudis Catalans, del TENCAT i per especialistes diversos. Per altra banda, tenim en Xavier Rull, a la meva esquerra,
que és doctor en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili, on actualment exerceix de professor associat en l'àrea de Filologia Catalana. Té el diploma de postgrau en correcció de textos orals per la Universitat de Lleida i és màster en lexicografia per la Universitat Pompeu Fabra. També és tècnic de la Comissió de Toponímia d'Andorra, membre de la Junta d'Associació dels Amics de la Bressola i ha estat col·laborador de l'equip de traducció de Softcatalà. Bé, per parlar de combat, m'he saltat tota la part d'introducció del terme, etc. Però hi ha d'haver-hi dues postures confrontades. Per una banda, hi ha la decisió del TERMCAT, que en un acte de l'any 2005 van aprovar el terme bloc acabat amb C, i per altra banda hi ha tots els estudis i tots els escrits que ha anat fent en Gabriel Bibiloni, que és potser la persona que més s'ha posicionat en contra, no? En contra de la decisió de fer acabar els blocs amb C, i ell defensa fer acabar la paraula blocs amb G com ho fa l'anglès i com ho fan altres llengües també. Però bueno, ja dic, us deixo que siguin els ponents els que defensin i els que presentin els arguments. En principi la taula la tenim prevista en què primer parlarà la Dolors, ens presentarà una mica quina és la feina que fa el TERMCAT, ens dirà quins són els elements que els van portar a prendre aquesta decisió. Després prendrà la paraula en Xavier, ens presentarà una mica els arguments que poden haver-hi o que defensa en Gabriel Bibiloni per la forma en G. Després donarem un torn de rèplica a cada un dels ponents perquè pugui contestar a les argumentacions que ha fet l'altre ponent, i ja seguit donarem torn obert de paraules perquè els que vulgueu pugueu participar en el debat. Dono la paraula a la Dolors Montes. Gràcies, Víctor, i gràcies a tots per ser aquí. Jo us he de confessar que quan el TERMCAT em van proposar de venir en aquestes jornades i vaig veure el títol d'això de què parlarem ara, Combat, bloc amb C, bloc amb G, em vaig espantar una mica i vaig dir, mare de Déu senyor, a veure on m'envien aquesta gent. Però després, parlant amb el Víctor, amb els organitzadors de les jornades, també sabent que l'altre ponent seria en Xavier Rull, que ens coneixem fa molt de temps, doncs bé, ja vaig veure que la cosa seria calmada. Confio que no tingueu per aquí els tomàquets amagats. I, en fi, suposo que serà tot molt cordial, segurament que sí. A veure, volia començar donant les gràcies als organitzadors, al Toni Ibáñez, al Marc Vidal i a la resta a tots els organitzadors de les jornades que hagin volgut dedicar un espai de la trobada al tema de què discutirem aquí, perquè crec que això és senyal que la llengua en general i específicament en aquest cas la terminologia interessa als blocaires, cosa que em sembla que és important i que, bé, que tots n'hem d'estar contents d'això. I especialment estic contenta i donem les gràcies que hagin convidat el TERMCAT a intervenir-hi i per tant que ens hagin donat l'oportunitat d'explicar-nos de què fem i per què hem pres la decisió que hem pres, que és el que intentaré explicar-vos ara en 10 minutets. Bé, com sabeu, i com ha dit el Víctor, jo sóc aquí en representació del TERMCAT i concretament en qualitat de secretària del Consell Supervisor. Per als que ho desconegueu, perquè no sé si tots sou lingüistes, no sé d'on veniu exactament, doncs bé, el TERMCAT és un centre vinculat al Govern de la Generalitat de Catalunya i a l'Institut d'Estudis Catalans, que es dedica des de ja fa més de 20 anys a l'estudi i a la fixació de la terminologia en llengua catalana, és a dir, a l'estudi dels llenguatges d'especialitat en llengua catalana. Bé, un dels eixos fonamentals que fa de la feina del TERMCAT, a banda de l'elaboració de diccionaris i l'assessorament, que potser són els eixos més coneguts, un altre dels eixos és la normalització. Entenem per normalització, en aquest cas, perquè la paraula normalització té significats diversos, però en aquest cas entenem per normalització la fixació de la nova terminologia, és a dir, d'allò que en diem neologismes, especialment d'aquells neologismes, d'aquelles paraules noves que pels motius que sigui presenten determinades dificultats lingüístiques. Poden ser manlleus d'altres llengües, com és el cas de bloc, calcs, és a dir, traduccions literals que fem d'altres llengües, poden ser formes que presenten vacil·lacions d'escriptura, és a dir, hi ha diverses possibilitats, els parlants vacil·len una mica per com han d'escriure una forma o una altra. Pot ser que es tracti d'una qüestió conflictiva perquè els experts no es posen d'acord entre si a l'hora de denominar un mateix concepte. Llavors, en aquests casos, hi ha la intervenció del Consell Supervisor i hi ha una sessió de normalització d'aquests casos. Bé, la fixació d'aquestes formes la fa el Consell Supervisor del TERMCAT, que és un òrgan permanent i col·legiat que es reuneix cada 15 dies
per prendre decisions sobre termes i sobre criteris lingüístics, terminològics, d'àmbits diversos. En aquests moments, el Consell Supervisor el componen 3 representants de l'Institut d'Estudis Catalans, que, com sabeu, és a través de la secció filològica, és el que en podríem dir l'Acadèmia de la Llengua Catalana. Per tant, 3 representants de l'Institut d'Estudis Catalans, un dels quals és el president, per tant, és la persona que té més vot de qualitat, diguéssim, està vinculada a l'Institut d'Estudis Catalans, 3 representants de l'Institut, 2 representants del Termcat i 2 especialistes d'àmbits tècnics i científics escollits conjuntament per l'Institut d'Estudis Catalans i pel Termcat. Aquesta és la composició actual del Consell Supervisor. Llavors, la terminologia que fixa el Consell Supervisor del Termcat es considera oficial per a l'administració de la Generalitat i té caràcter de recomanació per als parlants en general. És a dir, el que aprova el Consell Supervisor, evidentment, no es mana, que igual com en el sector lingüístic, amb la nostra llei de política lingüística no hi ha res que sigui obligatori estrictament, no es mana o poca cosa, sinó que té caràcter de recomanació, bàsicament. Bé, m'interessa remarcar especialment aquí que qualsevol decisió que pren el Consell Supervisor del Termcat, també, per tant, la que va prendre sobre bloc amb C, es fa sempre sobre la base d'estudis aprofundits que tenen en compte criteris de tres tipus. No només es tenen en compte criteris lingüístics, em sembla important remarcar-ho aquí, sinó altres tipus de criteris a l'hora d'aprovar termes. Bé, en primer lloc, òbviament, els criteris que es tenen en compte en primer lloc són els criteris lingüístics. Això vol dir que fins allà on és possible s'intenta que qualsevol proposta que es faci sigui lingüísticament adequada i s'insereixi harmònicament dins el sistema de la llengua catalana. Això no treu, com sabeu, que moltes vegades s'hagin d'aprovar manlleus d'altres llengües, adaptats o adoptats, és a dir, sempre que es pot s'intenta proposar una alternativa catalana, una alternativa pròpia, creada des de la pròpia llengua. Quan això no és possible, evidentment s'adopta o s'adapta al manlleu d'altres llengües. Això també és a dir, els manlleus també és un símptoma de normalitat de les llengües. Totes les llengües agafen manlleus d'altres llengües i s'enriqueixen amb manlleus. Passa que això és bo sempre que no s'agafin indiscriminadament aquests manlleus o sistemàticament. Bé, per tant, tenim en compte criteris de tipus lingüístic, sempre que és possible, una alternativa pròpia que s'adequi al sistema lingüístic català. En segon lloc, es tenen en compte criteris de tipus terminològic, que vol dir que qualsevol proposta s'ha de fer tenint en compte sempre l'àmbit temàtic en què s'inscriu. Si és biologia, si és informàtica, és diferent. Cada àrea temàtica té les seves tendències a l'hora de crear termes, i això s'ha de tenir molt en compte. S'han de tenir en compte la resta de termes relacionats d'aquest mateix àmbit, és a dir, quina tendència segueixen aquests termes, i òbviament, també s'han de tenir en compte el comportament de les altres llengües de comunicació, que suposo que és una cosa que sortirà aquí, de fet ja ha sortit. Finalment, es tenen en compte, i també molt, criteris de tipus sociolingüístic i d'ús. Això vol dir que la fixació dels termes s'ha de fer també fins allà on sigui possible, i tenint en compte els altres criteris, d'acord amb l'opinió majoritària dels experts que els han d'utilitzar. És a dir, no té sentit valorar només aspectes lingüístics i crear denominacions que siguin impecables des del punt de vista lingüístic si ja d'entrada sabem que els experts no les han d'utilitzar. I vol dir que aquestes propostes s'han de quedar en els diccionaris i no han de sortir al carrer. Per tant, s'ha de tenir en compte, i molt també, l'opinió dels experts, a part de la banda lingüística o terminològica. És per això, justament per tenir en compte aquests criteris sociolingüístics, que per cada nou terme que es fixa es té en compte l'opinió no tan sols dels membres del Consell Supervisor, que al cap i a la fi són 8-9 persones, sinó també l'opinió del màxim nombre possible d'especialistes del sector afectat. Bé, la dificultat moltes vegades, com us podeu imaginar, és decidir quin d'aquests criteris que us he comentat ha de tenir més pes en cada cas, perquè hem de pensar que els termes que estudia el Consell Supervisor mai, o gairebé mai, no són fàcils, és a dir, sempre són termes conflictius. Llavors el problema és saber quin d'aquests criteris en cada moment ha de tenir més pes i sobretot que els parlants que tenim sensibilitats i prioritats molt diferents els uns dels altres, que ens dediquem a coses molt diferents, acullin positivament les decisions que es prenen. Això és el que és complicat moltes vegades, o gairebé sempre. Bé, passo a l'aprovació de bloc, que és el que ens interessa a tots aquí, suposo. L'aprovació de bloc amb C ha creat, com ja sabeu, una certa controvèrsia, i és per això, de fet, que sóc aquí avui i que parlem d'aquesta qüestió. Bloc amb C té acèrrims detractors, però també té, per sort,
defensors. Déu-n'hi-do les pàgines de blog amb C que el Víctor havia trobat aquí per exemplificar una mica. Per tant, estic contenta també de veure que no tothom fa servir blog amb G en català, sinó que també hi ha algú, bastanta gent em sembla, que fa servir blog amb C. Bé, això que les decisions del Consell Supervisor creïn certa controvèrsia ja passa, és a dir, ja ha passat altres vegades, passa i està bé, és bo que passi, vull dir, senyal que els parlants tenim sensibilitat per la llengua i que, tu sé, que ens preocupem per les decisions que es prenen. De fet, segurament ja coneixeu la famosa polèmica del software i el hardware, quan el Consell Supervisor del Termcat va aprovar programari i maquinari per aquests termes. Ara, feliçment, jo crec que la cosa ja està una mica més apaivagada, però hi va haver molt de ressò amb això. I bé, és a dir, hi ha controvèrsia, hi ha controvèrsia. Però passa que les discrepàncies i les controvèrsies no sempre tenen la mateixa difusió, probablement no sempre en tenen tanta com ha tingut aquesta de blog o com va tenir la del software i el hardware. I és que resulta que com més acostats són els termes a la llengua general, com més coneguts són els termes i com més usuaris, entre cometes, tenen, com més parlants els fan servir, evidentment més repercussió tenen i, per tant, també les propostes de normalització que fem tenen més, és a dir, són més susceptibles de rebre floretes o de rebre tomàquets, per entendre'ns. És a dir, la gent o es queixa o és a dir, és lògic. A veure, la primera proposta catalana que va fer el Consell Supervisor per substituir el webblog anglès va ser diari interactiu o diari interactiu personal, segons el cas. Es van fer dues propostes, segons el cas una o l'altra. Aquesta proposta, que ara veiem inviable, de fet, i per això es va reconsiderar, es va fer al començament de l'any 2002 i tenia l'aval de prop d'una quinzena d'especialistes que havien assistit a una sessió de normalització organitzada prèviament pel Termcat per estudiar termes informàtics. Amb el temps i, sobretot, amb la popularització d'aquest tipus de recurs web, es va veure que, malgrat l'aval inicial dels experts, la proposta semblava que no havia pres, que no... Malgrat que alguns, en un intent de conservar-la, jo diria, de fer cas a la versió oficial, fins i tot s'havien empescat això de DIP, les sigles de diari interactiu personal, DIP, i va tenir una certa popularització, fins i tot DIPA, DIPAire, etc. Bé, es va veure que això no acaba de funcionar i després de diverses peticions de revisió més o menys fonamentades, doncs el Consell Supervisor va decidir reconsiderar el cas l'any 2005. És a dir, 3 anys després, és poc temps això, no sol passar. Es va veure que no acaba de funcionar i l'any 2005 es va reconsiderar. A veure, l'argument principal del Consell Supervisor per a la fixació, finalment, de bloc amb C, va ser més de tipus sociolingüístic, recordeu aquests 3 criteris que us he dit. En aquest cas va pesar més potser el criteri de tipus sociolingüístic que no pas de tipus lingüístic. A veure, posats a agafar el manlleu, és ben cert que la forma amb G s'inscriu perfectament dins el sistema del català, tal com ja s'ha dit, com demagog, pedagog, bulldog, etc., que també acaben en oc. Quan dic que s'inscriu, vull dir que ortogràficament funciona, és a dir, això en català no vol dir res, no volia dir res. Bloc amb G no era res, però es podia agafar de l'anglès, es podia llegir, no teníem dificultats per llegir-ho, i ja teníem altres paraules, com aquestes que us he dit, que acabaven amb la mateixa terminació, per tant, es podia agafar. Resulta, però, que quan es va fer l'estudi del cas, es va trobar que alguns mitjans de comunicació en català, alguns serveis de creació de blogs, diverses associacions relacionades amb els blogs i alguns blocaires utilitzaven ja des de feia un cert temps, força temps, la forma amb C, blog, i donaven suport obertament a aquesta alternativa, i ens ho van fer saber. Llavors, es tractava, per tant, en primer lloc, d'una creació socialment espontània, és a dir, no proposada des de cap institució vinculada amb la llengua. No va ser el Termcat que es va inventar bloc amb C i ho va proposar. És a dir, era una decisió que havia sortit espontàniament de la societat, de certs sectors socials. I això és molt important quan es fixa un terme. Això és molt important, perquè moltes vegades això vol dir que tens una mica una batalla guanyada, no? Si els usuaris l'han proposada primer. Per tant, això és important. En segon lloc, era una forma que ja tenia ús en certs àmbits, diferents a més, mitjans de comunicació, portals de creació de blogs, etc. En tercer lloc, era una forma que conservava l'analogia gràfica, en certa manera, i sobretot fonètica, amb el terme anglès. La pronunciem igual, en català. I 4, d'una forma que podia considerar-se també, en certa manera, una imatge metafòrica del concepte. Perquè els blogs, salvant les distàncies, que ja sé que en són moltes, no deixen de ser això. És a dir, blocs de notes, quaderns, on escrivim, on publiquem, on fem anotacions diverses periòdicament. Si a tot això afegim que es tracta d'una alternativa molt sintètica, és a dir, molt curta,
tan sintètica com el terme de partida, té les mateixes lletres. I a més que permet fàcilment la creació de derivats, independentment que ara puguem discutir si ens agrada més la sonoritat dels derivats amb G o amb C, que això és molt discutible. Si afegim això, podríem dir que la proposta bloc amb C compleix molts dels requisits que tantes vegades busquem a l'hora de fixar una denominació en català. Ja ens agradaria, al Consell Supervisor, que les formes que aprovem compleixin tants requisits com compleix bloc amb C. Ens agradaria. No sempre passa. Déu-n'hi-do. Vejam, el Consell Supervisor era plenament conscient que amb l'aprovació de bloc amb C ens saltàvem un criteri que sol ser força determinant en terminologia, que és el criteri de la internacionalitat. Ja ho sé. És a dir, què fan les altres llengües, no? Que això és el que suposo que sortirà també. S'havia de triar, però, perquè en aquest cas, com passa sovint, era impossible fer quadrar el cercle, és a dir, tenir tots els arguments a favor. A banda que tampoc aleshores no se sabia exactament quin camí seguirien les altres llengües, alerta. Encara hi ha llengües que oficialment no s'hi han pronunciat, oficialment estic parlant, per exemple el castellà. Ja sabem quina és la tendència, però tampoc quan l'any 2005 ja sé que potser podem dir no fa tant, però Déu-n'hi-do com ha evolucionat tot això dels blocs, en poc temps. Bé, era impossible quadrar el cercle i es va, finalment, com ja sabeu, es va donar prioritat a la creació espontània, amb el benentès que era lingüísticament viable i defensable, i que també tenia el suport d'alguns col·lectius, en detriment de la internacionalitat. Si això és una bona decisió o no, estic d'acord que pot ser discutible i ho podem discutir després, i altres coses que vulgueu. Només abans d'acabar, pel que fa això de la internacionalitat, vull apuntar, és a dir, no pretenc negar, perquè crec que és prou evident, la internacionalitat que pot tenir bloc amb G. És a dir, de fet, sabeu que en aquests àmbits les formes angleses sempre solen ser les més internacionals. És a dir, si ens basem en la internacionalitat, agafaríem sempre l'anglès. A veure, també són més internacionals hardware, software, link, email, i no per això hem deixat de fer propostes catalanes. Bé, volia dir que, si no ho sabíeu, que l'any 2005, posteriorment a la decisió del Consell Supervisor del Termcat, la Comissió de Terminologia i Enologia de la Delegació General de la Llengua Francesa, és a dir, és un organisme oficial a França pel que fa a la fixació de terminologia, va aprovar la forma bloc not o bloc amb C com a denominació oficial del bloc amb G anglès per al francès. Podem veure si això té èxit o no té èxit, però es va fer. Tampoc el francès del Canadà, i amb això acabo, Víctor, tampoc en el francès del Canadà s'accepta alegrement l'anglicisme, és a dir, s'han fet propostes. Al Quebec em sembla que es proposa Carnet Web, el govern del Canadà em sembla que proposa una adaptació de bloc, és a dir, que no s'ha agafat tan alegrement. Hi ha hagut i encara hi ha una certa controvèrsia en diferents llengües sobre això. I el castellà, que jo sàpiga, la Real Acadèmia em sembla, si no m'equivoco, ho he estat buscant i crec que no s'hi ha pronunciat oficialment sobre això. No nego que l'ús majoritari en italià bloc amb G es documenta en els diccionaris generals, en alemany és bloc amb G majoritàriament, no estic negant la internacionalitat, però que hi ha una certa controvèrsia encara pel que fa a això. I ho deixo aquí si de cas i després. Donem pas a en Xavier Rull, que presentarà les qüestions de l'altra proposta. Bé, primera consideració, tot el que diguem sobre blog val per videoblog, fotoblog, això que quedi clar. Dic això perquè al directe.cat posàvem fotolocaire i tornem a ser la C, la G, que intentant fer un exercici d'abstracció, però els derivats també. A veure, arguments de caràcter tècnic a favor de blog amb G n'hi ha bàsicament dos. Primer és que és més fidel a l'etimologia, web, blog, i segon la internacionalitat, n'ha parlat molt la Dolors. Esclar, si altres llengües utilitzen bloc amb G, doncs era lògic que el català també ho fes. A mi em va estranyar que no donéssiu més pes amb aquest fet, el fet que les altres llengües solen utilitzar la paraula amb G. Dius, clar, això vol dir sempre posar les paraules en anglès. És veritat, però esclar, no es pot comparar hardware o email amb blog, perquè blog justament amb G també encaixa. Hardware no encaixa de cap manera, diguéssim, l'has de marcar sempre igual que whisky, no? Que hi ha una W, una K, una Y, que això visualment ja es veu que no és català. Però bé, per tant, jo crec que hi ha aquests dos arguments, perquè són fonamentals. La comparació que dèiem del bloc de notes, amb això que té el Víctor Lomdadal, sí, és veritat, això pot ajudar a escriure bloc amb C, però també algú podria dir, bé, és que no és ben bé el mateix, un bloc amb C que un bloc amb G. Algú podria dir això. Jo crec que aquest argument del bloc de notes, i que algú altre diria que el bloc de notes no és ben bé el mateix que el bloc d'internet, diguéssim, el que fa és un empat.
És a dir, això es curtcircuita. Per tant, com que hi ha un empat aquí, me'n vaig als altres arguments lingüístics. La internacionalitat i l'etimologia. Bé, si jo acabés aquí, no avançaríem, perquè uns altres arguments, i aquí ens quedaríem. No? Per tant, intentaré anar una miqueta més enllà. I intentaré despullar els arguments de qualsevol cantó perquè quedi alguna cosa que realment no puguem agafar. M'explico. Hem parlat de Gabriel Bibiloni. Gabriel Bibiloni és doctor, filologia catalana, és professor de la Universitat de les Illes Balears, una persona que ha treballat molt amb estandardització del català, molt. Jo realment admiro la capacitat de treball que té. També és veritat que la manera d'argumentar que té li ha fet guanyar molts enemics. Abans parlaves de toponímia. En toponímia s'ha guanyat enemics, però no pels arguments en si, sinó per la manera d'argumentar. Però bé, Gabriel Bibiloni va fer un article l'any 2005 mateix a la revista Llengua Nacional que es diu Blog o Blog. Se pot llegir a la web del mateix Bibiloni, www.bibiloni.cat. Allà enllaça també amb altres arguments que he recollit posteriorment. Doncs bé, jo he agafat l'article i crec que els arguments d'etimologia i d'internacionalitat n'hi ha prou. El mateix Bibiloni pot dar altres arguments, però crec que són una mica fullaraca, per dir-ho així. Per exemple, diu: el Termcat ha posat bloc amb C perquè ho va preguntar i li van dir gent que sí que utilitzava. Diu, això no és un criteri d'allà. És mentida. Sí que és un criteri, ja ho he dit. Però és que el mateix Bibiloni també utilitza aquest criteri, perquè a posteriori, quan se troba una pàgina web que posa en bloc amb G, l'agafa i se la penja i diu, mireu, com sé que s'utilitza amb G. Veieu, no?, que ell mateix se contradiu o cau en la seva pròpia trampa, no? Bé, TV3 té un portal que es diu És a dir, amb documents, està molt ben fet aquell portal, sobre, a vegades, un país de l'Àsia, que hi ha una guerra, com s'ha d'escriure. Està molt bé, aquest portal. Doncs allà a l'És a dir diuen, bloc, amb G. I ell ho agafa com a argument. Però no diu, per exemple, que un altre aplicatiu molt semblat, fet pels mateixos, per TV3, que es diu Optimot, posa bloc amb C. Això no ho diu. Aquí hi ha una incongruència per part de TV3. O no diu que la Viquipèdia, quan poses bloc amb G, te remet al bloc amb C, per exemple. És a dir, agafa arguments que això s'utilitza, però amaga els que li van en contra. Jo crec que això és fullaraca, diguem. Més exemples. El blog del mateix Bibiloni lloa mitjans de comunicació com l'Avui, el Temps, el Diari de Balears, perquè diu que escriuen bloc amb G i, cito textualment, han decidit tenir criteri propi. Llavors diu, el periòdico El Punt escriu un bloc amb C. I llavors diu, cito textualment, que van perduts. A veure, això no és veritat. Des del periòdico de Catalunya podem criticar qualsevol decisió que prengui sobre una paraula, sobre una construcció. Jo mateix he fet arribar als responsables lingüístics del periòdico solucions que a mi no semblaven adequades. Però no es pot dir que no tenen criteri, que van perduts. Això és mentida. Perquè s'hi pensen molt. Pots estar d'acord o no? Però jo sé que s'hi pensen molt i treballen molt. No és veritat. O un altre exemple. Esquerra Republicana posa blocs amb C. El Bibiloni els hi escriu. Els argumenta que és amb G. Resposta d'Esquerra Republicana. Us limitem a seguir el que diu l'Otermcat, que és l'autoritat lingüística. És una resposta lògica. Què diu Gabriel Bibiloni? Que Esquerra Republicana no té criteri. Diu Esquerra Republicana, partit d'ordre, diu el títol. A veure, Esquerra Republicana no pot qüestionar. El Bibiloni sí, que és professor universitari, jo també. Fins i tot molts blogaires documentats. Però un partit el que ha de fer és creure a les institucions lingüístiques, Institut d'Estudis Catalans, Termcat o qui sigui. O sigui, ho veieu una mica, no? Que hi ha molta fullaraca i jo penso que això s'ha de destriar, no podem. Un altre exemple. Bibiloni esmenta el bulldog, el groc, que és una beguda, escriu amb G, tot això són anglicismes, gag s'ha adaptat amb G a G, és a dir, tal qual és en anglès. Llavors fos aquests exemples. I el que vol dir és que, si la G final de l'anglès l'adaptem amb G, això és un moment. Estem pressuposant que els anglicismes s'adapten sempre igual, que els gal·licismes s'adapten, i no és veritat. Perquè en francès, tot allò que acaba en B tònica, des de Fabra, que Fabra, Bibiloni parla com a argument, des de Fabra n'hi ha uns quants amb accent obert, uns quants amb accent tancat, i no passa res. Bé, depèn del moment històric, no podem comparar segons què, estem sumant peres amb pomes, i no. Fins i tot el tema fonètic, no? Bibiloni ja ho diu, que sonen igual, bloc amb C amb G sonen igual, però gent que llavors se suma al bloc de Bibiloni i diu, efectivament, és que no sona igual en anglès bloc G que el català C. És veritat, però és que en català sí que sonen igual, amb C o amb G. Ho veieu, hem de treure una mica de fullaraca del debat.
Jo, amb això de la fullaraca, ara passa un moment els derivats, ja en parlem després, perquè fa por de no menjar el temps. Però m'agradaria, ara he parlat del Bibiloni, però parlaré d'altra gent. Per exemple, el diari Directe.cat, que, si algú sap què és un diari molt proper a Esquerra Republicana, i al seu apartat confidencial criticaven el Duran i Lleida, que escrivia bloc amb G, argumenta, diu, què fa el Duran i Lleida? Bloc amb G, igual que l'Espanyol. La Esquerra Republicana podria vindre, veu, el Duran i Lleida que és espanyolista. Bé, jo els hi escric, és a dir, que escolteu, el Gabriel Bibiloni, que és nacionalista, defensa bloc amb G. No em va contestar. Però al cap d'uns mesos surt la notícia que Duran i Lleida escriu bloc amb G i Mas bloc amb C. Veu que com se barallen. I llavors deien, però el Bibiloni sí que defensa G. O sigui, veieu, no barregem aquestes coses. Més coses. No cal que pensem sempre en anglès. Els blocs s'han posat de moda. Però dos polítics catalans, Duran i Lleida, i Miquel Iceta, són de partits diferents, ja en tenien fa anys. L'un li diu diari, i l'altre li deia carta dominical, una cosa així, o carta setmanal. Ara ja posen la paraula bloc, però vull dir que quan això abans que fos popular, per dir-ho així, ja van treure paraules. I fins i tot diria una altra cosa, ja em va bé que en espanyol se digui bitàcora, i en català no, ja em va bé. Ja em va bé que es distingui, que separin, sociolingüísticament. I una altra consideració, Fabra, als anys 20, el 1913 fa proposta ortogràfica, als anys 20 de treballa, diguéssim, Fabra tenia un projecte gramatical i ortogràfic que va triomfar perquè tenia Prat de Riba que li donava suport. Però hi havia altres autors contraris a l'ortografia de Fabra. I si tu agafes els seus documents, parlo, per exemple, mossèn Alcover, que era una institució, però Narcís Oller o Pini Soler, Francesc Mateu, que era un milionari, en Fos Part, que feia sintaxi. Són gent antinormista, que es diu. Els documents dels anys 20 que critiquen Fabra sonen rancis, sonen retrògrads, sonen ressentits. I la història l'escriuen els vencedors i han quedat com a molt malament aquella gent, que defensaven posar Hs per tot arreu, Catalunya amb una TH, per exemple. Han quedat malament perquè la història, o sigui, va vèncer Fabra i les històries que els vencedors. I jo em pregunto, pot ser que d'aquí 50 o 100 anys, si s'implantés la forma amb C el tremcat, per cas, no ho sé, com quedarem, jo, el Bibiloni, els que defensem la G? És a dir, què diran de nosaltres? Diran que érem uns repatanis, uns rondinaires... O sigui, per això dic, no posem fullaraca, no posem fullaraca. Pensem una mica a llarga distància, centrem una mica el debat, i ja que he fet arguments lingüístics que es confronten amb els del tremcat i queden una mica, per dir-ho així, empatats, queden una mica neutralitzats, apunto una possible sortida, després això involucra el tremcat, i l'apunto aquí damunt de la taula. I és la següent. Mireu, jo crec que la llengua catalana ha patit molt i està patint molt sociolingüísticament. I si avui encara parlem català és gràcies a l'impuls d'alguns. Per exemple, quan Jordi Pujol se planta davant de Felipe González diu que TV3 se fa i punt. Es va jugar a la presó, Jordi Pujol, alerta. O l'escola. L'escola catalana, i valenciana sobretot, és un valor d'oxigen per la llengua. No ho perdem de vista, això. I quan jo veig un professor que està desmotivat, que n'hi ha molts, dic, escolta, és que només te tenim a tu, pràcticament. Per tant, no et desmotivis, aguanta. Ja sé que els polítics no acompanyen, ja ho sé, però has d'aguantar. Una mica al món d'internet passa el mateix. Si el català avui té salut a la xarxa, és en part gràcies a l'aportació de gent com vosaltres. La Viquipèdia, que hem arribat als 100.000, no? Ja estem a primera divisió, no? El .cat. Si som la 20a llengua d'internet, és igual, com si fóssim la 25a, és igual, però estem bé. Que un munt de blogs en català, que si els de VilaWeb, etc. Per tant, la gent que fa blogs, que penja coses a internet en català, són gent molt motivada. Softcatalà, per exemple, que ha traduït un munt de programes, gent molt implicada socialment, políticament, que defensa la llengua, que s'estimen el país, tot això. Si aquesta gent ha donat un valor d'oxigen al català, i l'ha donat, i l'heu donat, jo penso que els que ens dediquem a la llengua ja podem discutir d'etimologies, i d'accents, i dièresis, que si no fos per gent com la de la catosfera, parlaríem llatí, diguéssim, estaríem parlant de llatí. Esclar, el que no podem fer els lingüistes és posar-nos en contra justament un dels aliats més importants que tenim. Per tant, si hi ha molta gent que vol escriure una G d'aquesta, dels que han defensat la llengua catalana, internet, etc., jo crec que
s'hauríem de tornar a favor, per dir-ho així. Ara, això, tal com ho plantejo, és una mica complicat i apunta una possible solució, perquè, a veure, aquí no es tracta de que uns vencin els altres, perquè tots són al mateix bàndol, sinó que el termcat tampoc ho té fàcil, diguéssim, per sortir de problemes com aquests que s'han apuntat. Perquè és dir que 3 anys són molt pocs. Això vol dir que realment se va donar aquest tip, és a dir, va reaccionar bé el termcat aquí, però no és fàcil que reaccioni així. Jo proposo el següent. Fa anys vaig parlar amb el director del termcat, volia fer com una mena de grup, de treball, justament per temes informàtics. No sé com ha quedat la cosa, temes informàtics. Suposo que per evitar tot allò del maquinari programari. Ja us aviso que jo sóc partidari del maquinari programari. No us pensi que això no és tan de bàndols, és una cosa més així, més trencada. Doncs bé, potser us podria fer és una enquesta, que avui dia amb els mitjans que tenim se pot fer, a la pàgina web del termcat, una enquesta, com aquesta dels diaris, bloc o bloc, i que no es pugui votar una vegada, que això també es pot fer. I els blogaires mateixos poden difondre, voteu... Si s'obté una resposta de la G, no cal el 80%, 50%, és igual, com si fos el 50%. Jo crec que el que hauria de fer el termcat és introduir la forma amb G. Al costat de la forma amb C, no dic que retiri la forma amb C, tampoc, perquè ja veieu que n'hi ha uns quants. Deixem les dues que circulin. Dic perquè has parlat que l'any 2002 hi havia molta gent que ja posava la C. Jo em pregunto el següent, tota aquesta gent que el 2002 volia C, avui, després de tota la polseguera, després d'haver llegit moltes opinions a favor de G, què votarien? És que hi ha gent que posa C. Sí, posa C, però perquè fa bondat, com a Esquerra Republicana, per exemple. Que la gent opini lliurement, i jo posaria els dos en igualtat de condicions, no allò de sinònim secundari, complement, no. I potser d'aquí 2 o 3 anys, molta gent acabarà passant al bloc amb G, llavors el termcat ho té tan fàcil com retirar la forma amb C com retirar fondí, per exemple. D'aquesta manera, ni el termcat fa diguéssim, pateix una derrota, no? Sinó que fa una retirada ordenada davant d'un diàleg, no d'unes imposicions, sinó d'un diàleg entre totes les parts. M'explico? És una proposta que, diguéssim, formalment, públicament us la faig. Jo crec que valia la pena, i si hi hagués aquest grup de treball potser s'hauria pogut debatre tot molt més. Jo veig que aquesta és la solució. Tinc coses sobre el sufix aire, sufixista, però potser se'm ja el temps. Intentem fer ara el torn de rèplica i el Xavier, que sembla que encara s'ha quedat també amb arguments al calaix, li deixarem treure després. Dono la paraula a Dolors Montes, que breument pots exercir el dret de rèplica, el que ha comentat el Xavier o argumentar. Sí, gràcies, Víctor. A veure, 2 coses. Pel que fa a això que dius de... A veure, la decisió està presa. La decisió del termcat està presa i és una decisió fruit d'una reconsideració. A veure, pel que fa a una possible reconsideració, està bé això que tu proposes d'obrir un fòrum de debat, tot i que aquests fòrums de debat és una cosa que hi estem treballant i ell ho sap, perquè a més ja n'hem parlat altres vegades, sobretot per tractar qüestions relatives a terminologia d'aquesta de les noves tecnologies, no? Que és un camp molt ampli que acull gent de sensibilitats molt diverses i nosaltres som els primers interessats a saber conèixer el màxim d'opinions de la gent pel que fa a la nova terminologia d'aquest sector, i això és una cosa que està en dansa i que s'està treballant per fer-ho. De tota manera, jo també us vull dir, a veure, bloc amb C és fruit d'una reconsideració ja. Qualsevol terme, qualsevol decisió es pot reconsiderar. És a dir, les reconsideracions sempre són possibles, i de fet nosaltres ja n'hem fet de reconsideracions altres vegades. Per tant, això és possible. Passa que jo crec que s'ha d'estar, s'ha d'estar molt alerta a l'hora de reconsiderar els casos. És a dir, el sistema, la llengua i sobretot els parlants necessiten una certa estabilitat també amb els termes. A veure, el que nosaltres no podem fer, és a dir, si hem de... Alerta, no estic dient que no es puguin reconsiderar, és a dir, si nosaltres hem de rectificar, evidentment rectificarem, com ja hem rectificat altres vegades. Passa que, és a dir, les decisions jo crec que també necessiten un temps, i de vegades no necessiten 1 any, ni 2, ni potser 5, és a dir, potser necessiten temps per implantar-se. Ha passat amb el programari, insisteixo, és a dir, hi va haver moltes crítiques en contra del programari i ara tothom parla de programari lliure i no passa res, i no hi ha cap problema. Llavors, una reconsideració crec que és molt fàcil quan es detecta que en un terme hi ha un error realment. És a dir, per exemple, ens hem equivocat lingüísticament, és a dir, s'ha vist
ens podem equivocar. És a dir, que hem pres una decisió que lingüísticament, objectivament, des del punt de vista lingüístic, ens hem equivocat, perquè etimològicament no funciona, perquè hem aprovat una cosa que resulta que havia d'anar amb H, és a dir, no ho sé. Quan una cosa lingüísticament és objectivament dolenta, és molt fàcil fer una reconsideració. Però en un cas com ara aquest, fixeu-vos que no entren... A veure, perdoneu, no ens hem equivocat. És a dir, no ens hem equivocat en el sentit de no hem comès un error objectiu que lingüísticament això estigui malament. És a dir, aquí entren en joc altres tipus de criteris. És a dir, són criteris més de tipus psicolingüístic, de tipus sociolingüístic, i això s'ha de valorar amb molta calma. És a dir, això de ningú no ho fa servir, sona molt malament, és molt difícil valorar això. És a dir, i reconsiderar una cosa d'aquest tipus tan a la brava, és a dir, quan tu ja has difós durant un temps d'aquesta forma, quan hi ha gent que ha acollit aquesta forma i resulta que tampoc no hi ha tant de problema semàntic o... Llavors, està bé, es pot reconsiderar, evidentment nosaltres no ens tanquem a reconsiderar res, només dic que s'ha de ser prudent a l'hora de reconsiderar. Llavors, potser puc, si m'ho permeteu també, no sé si tu vols dir alguna cosa, jo tinc alguna cosa sobre el tema de la internacionalitat, que ha sortit bastant també, i que m'agradaria dir alguna cosa sobre això de la internacionalitat. També ha sortit el tema de l'etimologia, que no entenc gaire quin problema etimològic té bloc amb C. És a dir, en tot cas, el problema etimològic, què passa? Que no fem com l'anglès? És que fem una altra paraula, És que estem agafant una altra paraula de la nostra llengua, estem fent una metàfora del nostre bloc de notes per denominar una altra cosa, que són els blocs d'internet. És una altra paraula, l'etimologia és diferent, és que no sé quin problema hi ha amb l'etimologia, perquè l'etimologia de bloc amb G en anglès, evidentment, ve d'una altra història i d'un altre camí que nosaltres no tenim. Llavors, pel que fa a la internacionalitat, sí que m'agradaria dir que, a veure, nosaltres tenim molt en compte la internacionalitat. Vosaltres heu d'entendre que en terminologia la internacionalitat és clau. És a dir, el que fan les altres llengües és fonamental. Llavors, quan vam prendre aquesta decisió ja ho sabíem, que ens allunyàvem de les altres llengües. Passa que la internacionalitat és un factor fonamental, sobretot jo crec en terminologia molt especialitzada. És a dir, a veure, quan aquí hi ha... Quan hi pot haver problemes de... A veure, hi ha un intercanvi de productes internacional important, o d'idees, o de... No sé, a veure... Els fàrmacs, per exemple, les denominacions dels fàrmacs. A veure, és molt important quina decisió prens tu en com denomines un fàrmac en català, perquè ha d'estar d'acord amb com denominen els fàrmacs en les altres llengües, perquè hi ha molt intercanvi d'aquest tipus de productes. No sé si m'explico. És a dir, en terminologia molt especialitzada, veure què fan les altres llengües és molt important. Jo crec que en el cas dels blocs pot ser important, estic d'acord, però no sé si és tan important. És a dir, què passa si en català denominem bloc amb C i en anglès amb G i en francès amb G? No passa res, perdoneu. És a dir, no passa res. És a dir, les llengües són diferents i opten per recursos diferents i aquí hi ha la gràcia de les llengües. A veure, si no tots parlaríem anglès o parlaríem llatí. Llavors, no passa res que en català fem bloc amb C. En tot cas, els únics que tenim problema amb el bloc amb C som nosaltres, Les altres llengües no en tenen cap de problema. Justament perquè és una forma, jo crec, ja molt acostada a la llengua general. És a dir, que s'ha popularitzat molt. Llavors, a veure, no ho sé, tu... Els francesos no tenen cap problema perquè nosaltres denominem bloc amb C. En tot cas, és un problema nostre, del nostre... Oh, quin desastre, tots ho fan amb G i nosaltres amb C. Escolta'm, tu... No sé, no em sembla tan greu, No, en part té raó en algunes coses, però jo em parlo de coses que no, que és el següent. Perquè l'etimologia, a veure, si tu dius, no, jo he agafat la paraula bloc de notes, no? L'he agafat, llavors sí que l'etimologia bloc de notes és una altra història, però si també es pot interpretar que bloc amb G anglès l'hem adaptat gràficament amb C, llavors sí que hi ha un problema d'etimologia. No és un problema, tampoc, a veure, no és un problema. El que vull dir és que quan parlem d'etimologies, si tu consideres que lligues bloc amb C amb bloc amb G, com a adaptació, o si no, dius, no, és una paraula diferent. Clar, si el Termcat, al seu acte, quan el publica a internet, diu, no, perquè m'ha fet una paraula nova. El tema del temps, és veritat, ja ho sé, però també passa que molts catalanoparlants fem molta bondat davant de les instruccions que es donen a l'Institut d'Estudis Catalans o al Termcat. Dic això perquè la proposta que he fet és, jo no dic que retireu bloc, sinó que poseu bloc amb G i bloc amb C en paral·lel,
De manera que quan un ara, jo escric blog perquè m'ho manen, diguéssim, doncs pugui escollir. Que dona una certa llibertat. I el temps, justament, si tu poses els dos en circulació, d'aquí 10 anys ja veurem quina... Perquè jo crec que quedarà només una, això n'estic convençut. Jo crec que quedarà una, i si dones llibertat... A veure, no estem al 2002, això, ni al 2005. Això corre tan de pressa, el món canvia tan de pressa, internet va tan de pressa, que jo crec que ara hi ha una altra sensibilitat diferent del 2005. Per això dic, els que deien jo bloc amb C, fa 3 o 4 anys, què dirien ara? Això jo crec que s'ha de preguntar. Apunto alguna altra qüestió, perquè, clar, blocosfera o blogosfera, o blocaire o blocaire, aquestes coses. És veritat, hi ha una cosa que aquí no ho hem dit, però jo ho tenia apuntat, Víctor, que és que la C, la Dolors ho ha apuntat una mica pel damunt, la C te permet fer derivats amb C o amb G. Blocaire, blogaire, bloquer, bloguer, com ho diu ell, és igual. En canvi, la G només te permet derivats amb G, això és veritat, blogaire. Esclar, si molts dels que defensen bloc amb G diuen blocaire, llavors s'estan contradient, per dir-ho així. Aquí jo ho tenia apuntat, però no tenim temps. És a dir, els derivats també s'han de tenir en compte. Què passa amb blocosfera, blogosfera? Em penso que el Saúl Gordillo tenia bloquesfera i el Bibiloni va carregar contra... Però què fas amb bloquesfera? A més, sona molt castellà, Esclar, què hem de fer? I catosfera, bé, catosfera és un nom propi. No els hi afecta al Termcat, sinó a l'oficina d'onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans. Que ja m'està bé blogosfera. I blogosfèric, i penso que és a Costa Rica diuen blogalàxia. O sigui, tu has dit blogografia? És veritat, perquè jo faig una bibliografia, ja tenia remordiments perquè posava DVDs. I què faig ara? Bibliografia és el llibre. Llavors, com que fa anys s'ha posat moda la mediateca, te'n recordes? Doncs, mediografia. Però ara... O sigui, bueno, ja està bé tot això, no?, que bulli, però vull dir que el bloc amb seu amb G té repercussions amb els derivats. I el C, el bloc amb C, és més adaptable a qualsevol derivat. I el bloc amb G és més restringit. I tots han de ser amb G. M'explico? Sí, tot i que jo crec que si... A veure, que si pensem, que de fet jo crec que és la idea que hi ha aquí al darrere del bloc amb C, que aquest bloc amb C és com una metàfora del bloc de notes, que té la sort que coincideix fonèticament amb el bloc amb G de l'anglès, etc. Els derivats haurien de ser amb C. Em sembla... No ho he mirat prou, però vaja, em sembla... Jo crec que hauria de ser amb G, però bé. A veure, si us sembla, obrim el torn de paraules al públic, perquè em sembla que hi ha bastanta gent que vol parlar. Jordi. Sí, hola, bon dia. Si us presenteu abans, sisplau. Jordi de Calella. A veure, aquí el Termcat va fer un greu error de bon principi, perquè què és? Fer informàtica i internet junts. Això és un error. Per un punt, que hi ha més internacional que internet. Què passa si un escriu a un, que sé, Altavista, Yahoo, a un cercador, bloc amb C i bloc amb G? És a dir, a internet no hi ha fronteres. I això el Termcat ho ha de tenir molt clar. Ja està. Un altre torn de paraula. Primer Antoni, després allà al fons tenim dues. Sí, a veure, has dit, Dolors, que el Termcat no s'ha equivocat, no? Semànticament, a veure, la qüestió aquesta de la metàfora, no? Jo crec que produeix molta confusió, no? El fet de dir, és una metàfora del bloc de paper de tota la vida, del bloc d'espiral, d'on escrivíem abans. La llengua, precisament, una de les funcions és que les paraules, quan jo vaig a buscar-les al diccionari, delimitin molt clarament la definició, què vol dir aquesta paraula, la semàntica d'aquesta paraula. No podem confondre... O sigui, si jo vaig a buscar bloc en C, quantes accepcions em trobo? Si surt una realitat nova, que és una realitat nova, que no té res a veure amb el paper, que és un, en tot cas podem dir que és un bloc digital, és un bloc 2.0, que diríem ara. El bloc és un bloc 2.0. Què ens costa de crear una paraula nova per evitar la confusió? Això el tema semàntic. Jo no accepto que vagi al diccionari i quan busco una paraula em trobo una metàfora d'una altra. Això és inacceptable. Segon punt. Segons això, segons la normativa, normativament a hores d'ara, jo sóc un bloquer que bloquejo a la bloquesfera. Això només per la cacofonia, torno a repetir, jo sóc un bloquer o blocaire que bloquejo, en català vol dir una altra cosa, a la bloquesfera. Ara escolta'm això, para l'orella i veuràs si hi ha cacofonia o no. Els que defensem la G, jo sóc un blogaire o bloguista que bloguejo a la blogosfera o a la catosfera.
Jo el que veig al final, tota la teva argumentari, és que hi havia un fet consumat a l'any 2005, quan Tercat fa la reunió i decideix agafar un C, i aquest fet consumat es diu VilaWeb. En Partal i companyia ja havien posat els blocs de VilaWeb en C, i per tant vosaltres no vau fer res més que adaptar-vos normativament a una cosa que era un exemple, que tampoc... I bé, jo crec que ja us va venir bé, amb ell també li va anar bé, va fer un post dient oi, me n'alegro que ho hagin fet com jo havia dit. Aquesta és la història, i això ho sabem. Després ha vingut tota la resta i anem molt ràpids. Per tant, jo estaria de part d'això i sobretot pel tema evitar confusions. Lo de la metàfora, ja dic, no s'aguanta ni amb pinces. I en segon lloc, tema derivats. I tema internacionalització. Per tant, jo ho he escrit de moltes maneres i no amb els arguments d'en Bibiloni, alguns sí que els comparteixo, però jo sóc de la G. I si feu l'enquesta, probablement s'acabarà imposant la G, però jo tampoc sóc futuròleg. Però ja dic, jo no sóc un bloquer que bloquejo, jo no bloquejo res. Deixem que la Dolors contesti per al·lusions. A veure, no, en primer lloc amb ell, que no recordo el teu nom, perdona, Jordi. No, és el tema de la internacionalitat de què parlàvem. És a dir, jo crec que, no sé, tu has plantejat el tema de la internacionalitat que jo he dit que és una qüestió important que s'ha de tenir en compte i que no és l'única. I evidentment, si tu poses bloc amb C al Yahoo o al Google, te'n sortiran molts menys que bloc amb G, entre altres coses, perquè la presència del català a internet també és menor. No, però tens raó, no t'estic... És a dir, crec que és un punt, crec que és un punt... No estic menys tenint la internacionalitat, crec que és un punt important. Vull dir, és veritat. Jo crec que probablement és el punt més criticable, que es pot criticar més de la decisió del Consell Supervisor, el tema de la internacionalitat. Vull dir, estic d'acord. En canvi, no pas des del punt de vista lingüístic, crec que no tant, però és criticable. Sí, digues. Però què passa si un rus busca un bloc d'aquí? Va pagar amb C? No, paga amb G. Clar, aquí el punt. Però és que segons el... Sí, però és que jo crec que segons això que tu estàs plantejant és que hauríem d'escriure tot en anglès. Clar, aleshores, a veure, clar, esclar, no ho sé, és que aleshores és que, a veure, és que són plantejaments molt diferents. És a dir, volem fer propostes catalanes o no? Això és un altre tema. Sí, ho sé. Clar. Sí. Llavors, pel que fa a la teva intervenció, ens has dit, jo he dit, no ens hem equivocat, potser ha quedat, això queda molt malament, ja ho sé. Em sembla que m'heu entès quan he dit no ens hem equivocat. Ens podem haver equivocat en el sentit de potser no hem pres la direcció correcta, no ho sé exactament, no n'estic segura. Això ho sabrem d'aquí uns anys, és molt difícil saber si tindrem èxit o no amb els termes, sempre és molt difícil. Quan he dit no ens hem equivocat, vull dir que en tot cas la decisió que s'ha pres ha estat conscient, que no se'ns pot retreure que és un error lingüístic garrafal. Des d'aquest punt de vista penso que no ens hem equivocat. Des del punt de vista de l'èxit que això pugui tenir, mare de Déu, vull dir, no ho sé, ja ho veurem, ja ho estem discutint justament. Llavors, pel que fa a això que tu em deies, la cacofonia de bloquejo, que llavors hauríem de parlar també de si s'ha d'utilitzar bloquejo o no bloquejo. Què vol dir bloquejo? Vol dir navego pels blocs? Vol dir faig blocs? Vol dir escric blocs? És que, a veure, potser és que bloquejo, ni bloquejo, Vull dir, potser és que hem de parlar que potser hem de dir jo navego molts... Alerta a la precisió, no? Vull dir, ja sé que està molt introduït, però vull dir que... I llavors, pel que fa a això de la cacofonia, no ho sé, jo crec que és una mica subjectiu, Jo no sé si em sona més bé... com ho has fet anar, jo no sé si em sona més bé blogosfera o blocosfera, és que la veritat, no ho sé. Vull dir, és que penso que és una qüestió una mica de costum. Jo crec que ens pesa molt l'anglès, sincerament. Penso que ens pesa molt l'anglès. I que la diferència entre dir-ne blocosfera o blogosfera... Vull dir, és que no ho sé, És que jo crec que entra molt la subjectivitat, sincerament. No sé si és més cacofònic els blocs de la blocosfera o els blocs de la blogosfera. A mi em sona més o menys igual. Estem fora de temps ja. Hi havia una última paraula
per allà demanar, no donarà temps a més. A més, en Xavier també volia apuntar alguna cosa que espero que també sigui molt breu i haurem de donar per tancada la taula. Jo només volia dir, així ja no intervenc al final, que potser sí que és una qüestió de temps. El debat està obert, tenim material que quedarà penjat d'internet, hi haurà unes adreces on se podrà seguir discutint. Jo espero que només hagi sigut una aportació a una discussió molt més ampla i molt més llarga, tant en el temps com en els arguments. Donem pas a l'última paraula, si et presentes, sisplau. David de les Heres. Mira, jo no soc partidari de cap de les dues. Crec que s'han d'acceptar les dues. Per què? Doncs perquè si existeix el català és perquè la llengua, el llatí, es va acostumar a la nostra cultura. Per què volem normativitzar tot i no deixar que la llengua creixi i en un moment adequat doncs es normativitzi, no? I no dir de cop, doncs, bloc s'ha de dir en C o s'ha de dir en G. No? Potser hi ha d'haver un procés cultural, de llengua, riquesa, etc que ho digui ben clar quan s'ha de normativitzar, no? Evidentment que Fabra, doncs, en aquell moment ens havia de donar la seva gramàtica, no? Però potser aquesta terminologia que és tan nova, potser que la llengua flueixi, ja decidirem més endavant si en C o en G. Molt bé, ja començo per ell. Sí, sí, jo ho he dit. Ara, una cosa, també és veritat que el primer que farà un mitjà de comunicació és tocar el tremcat. Com ho explica això? Vull dir, sí, tens raó, però noi, la vida avui és molt dura, diguem, no? Sí, una mica d'estabilitat. O sigui, tens raó i no. Bueno, és complicat, això. A veure, jo 4 punts molt breus, molt breus. Primer, la cacofonia. Víctor, és molt subjectiva. Això és que no podem ni debatre aquí, la cacofonia. Ho sento, però és així. Segon, lligant amb la cacofonia, hi ha algú per internet que també, al web de la Catosfera i tot, ha penjat, sí, perquè l'evolució de les llengües és sonoritzar, és veritat. Però aquest se'n va a l'indoeuropeu, llatí, català, que hem sonoritzat les oclusives intervocàliques, és veritat. I això és un argument molt prim a favor de la G, perquè blogosferes... Llavors, lliguen part amb la cacofonia, tot i que és molt subjectiu. Tercer, no he parlat de derivats, blocaire, què... Però jo sí que tenia apuntat a l'apartat de derivats també del bloquejar, o blocar. Que, evidentment, és que ja és una altra cosa, és el porter del Barça bloca la pilota, no? I bloquegem l'accés a internet de no sé què. I és veritat, jo crec que amb això sí que tens raó, que tu també saps, Dolors, que jo no soc partidari d'ejar, això és una altra cosa, però davant de les evidències em toca més que enveinar-me-la i segurament serà bloquejar. Però prefereixo blogar, que prefereixo és blogar. I finalment, les metàfores, tampoc tens raó, Víctor. Jo prefereixo bloc amb G, però no tens raó. Què vol dir firewall en anglès? És a dir, les metàfores, jo he dit mateix enveinar-me-la. O sigui, metaforem cada dia 50.000 vegades i no ens adonem. Per tant, la metàfora és un argument més. Insisteixo, jo soc partidari de la G, però hem de posar tot un de la taula i saber que certs arguments són una mica febles o... Sí, només un minut per dir, és que m'he oblidat de parlar d'això de les metàfores també. És a dir, què és virus si no és una metàfora? Què és menú si no és una metàfora? Què és que ratolí si no és una metàfora? És que el món és ple de metàfores, I l'àmbit d'internet i de la informàtica és ple de metàfores. I resulta que els parlants són competents i que tenim contextos i que la gent ens s'entén. Vull dir, a veure, no crec que bloc amb C, malgrat que és cert que no denomina només una cosa, sinó que té diversos significats, jo discrepo que pugui ser un argument molt de pes per invalidar bloc amb C, perquè no ens entenguem, estic convençuda que sí, que els contextos ens ajuden, etc. Per exemple, també, si cal, per exemple, quan calgui, exacte. Hi ha un article que de fet se'ns carrega a nosaltres, hi ha un article a l'Avui, em sembla de l'any passat, de l'Eva Forn, em sembla que és molt divertit, que justament fa referència a això que es fa un cacau perquè si els blogs d'internet i els blogs electorals i ja no sap què és què, que és molt divertit, que parla una mica d'això, però jo crec que és una mica anecdòtic, és a dir, que en realitat no hi ha tants problemes per entendre'ns quan parlem de blogs amb C, si és una cosa o una altra. Bueno, parlant metafòricament ens hem menjat el temps ja que teníem per la taula. Agraeixo a tots els assistents que heu matinat un diumenge per venir a escoltar-nos i a debatre i als ponents, en Xavier i la Dolors, que han vingut aquí a exposar els motius pel debat.